Rebem en este espai plató de la Fira del Llibre de València, de la 52a edició de la Fira del Llibre de València, a l'autor Manel Joan Llarinyó. Ens presenta un llibre amb un nom interessant, A l'estiu el sexe somriu, editat pel Petit Editor. Manel, benvingut, gràcies per vindre. Moltes gràcies per convidar-me. A l'estiu el sexe somriu, a l'estiu fa calor... Estàs buscant-me, ja sé que estàs buscant-me la llengua, és un eufemisme. La novel·la es titulava Eivissa, a l'estiu el sexe crida al piu, però l'editor va dir, home, encara que siga una novel·la eròtica, podríem rebaixar un poquet? Dic, va, eufemisme, a l'estiu el sexe somriu, no... Bueno, ja ens està donant unes claus. Sí. Pues explica'ns, Manel, què contes en esta novel·la. Faré un poc l'esquema. Mira, va de tres matrimonis. Tres matrimonis, fica-li de 35-40 anys, parla dels homes. Un és dentista en l'hospital comarcal, l'altre és analista i l'altre és el tresorer. És tresorer de l'hospital i del partit que governa. I les seues dones, una és dissenyadora, però en excedència, una altra és catedràtica de grec i la tercera té una botiga d'articles esportius, però també de pròtesis, de vibradors, etc. Bé, el tema arranca, la novel·la arranca d'una mancança, i la mancança és que ells tres estan en la millor edat, 35-40 anys, tenen diners, es cuiden, juguen al tennis, estan molt bé, tots, els sis estan molt bé, excepte la professora de grec que no es cuida. Té un cos que no sabem com és, perquè com sempre du uns jerseis que no ho sabem, però té un cos potent. Bé, el tema està que ells tres tenen molt de desig sexual i en canvi les tres dones passen d'ells absolutament, però absolutament no tenen mai ganes de lliurar-se a l'activitat sexual i ells tres estan desesperats. Estan desesperats i cadascú s'ho munta com pot. El dentista, diguem que té un amant, la cuinera de l'hospital, l'analista un dia intenta... La novel·la és eròtica, però de riure. I, a més, té dues parts. Una part primera, que és la que intenta ara explicar, que és més realista, que va del tema eixe, del tema etern, o que es diu que l'home té més desig que la dona, que després resulta que és mentida moltes vegades i el dia que la dona diu ahir vaig, l'home no la pot seguir, evidentment. Bé, doncs... Diguem que el segon intenta anar un dia a un puticlub, el Romaní, però ahir en la novel·la hi ha el Romaní i el Sumum, que ja estan tancats perquè la crisi està acabant en la indústria aquesta del sexe venal, però, en fi, la novel·la és eròtica, però no és un erotisme desagradable, és un erotisme de riure, un erotisme de desig, un erotisme amorós i un erotisme que pega, que es capgira tot en el moment que un estiu se'n van a Eivissa, que és la segona part. La primera passa entre Alzira, Cullera, que és on estiuegen els altres estius, i València. I la segona part se'n van a Eivissa, els tres matrimonis, i ahir ja la cosa comença a canviar. Diguem que ja s'acaben les regles, no s'acaba absolutament tot. Sí, doncs d'això va el tema. Ja ho he dit, una novel·la que n'hi ha molt, ixen més personatges, perquè són els sis principals, però, per exemple, ixen tres bessonetes que tenen 17 anys, que són les trigèmines, que són un capritx de la natura, tenen totes les virtuts, però tenen una malaltia, que és l'al·lèrgia. Al·lèrgia a anar vestides, i sempre van sempre nues, són idèntiques, excepte en el parrusset, que cadascuna el porta turquesa, l'altre de color rosa, l'altre de color blau pastel, blau clar, en fi, i un ximpanzé, però un ximpanzé que prompte serà humà, perquè està la teoria que nosaltres venim dels monos... Una evolució acceleradíssima, no? Sí, no, ells no immediatament, però el ximpanzé toca música, entén perfectament uns quants idiomes, etc. I ja el dic que la segona part és molt de riure. Pareixen polítics actuals, també, de riure, però sempre mira, per entendre'ls. Tom Sharp, la segona part és un Tom Sharp, un Apollinaire en pla bèstia, però un pla bèstia, pla Arinyó. Moltes bestieses, però que puguen fins i tot... I damunt a Eivissa. A Eivissa, clar.
No, no, pues això és, que la platja de Cullera no es solucionava el tedi matrimonial de tot l'any, quan venia l'estiu a Cullera no el podien solucionar perquè els barandats de les finques són molt estretets, ells diuen no, no, que ens sentirà tota la finca, que tenim vergonya, i a Eivissa ja no els coneixia ningú. Ahí està. Es tracta... Havies escrit este tipus de novel·les, una novel·la eròtica? Havies entrat ja? Sí. A veure, a mi la novel·la d'humor m'agrada molt. He fet novel·la policíaca també i encara en faig, però es pot dir que em vaig iniciar en novel·la eròtica. I vaig publicar en una col·lecció de Barcelona que es deia La Cuca al Cau, vaig publicar Estrès i Diari de campanya. Després en Empúries vaig publicar Mateu, el fill d'en Marc, en La Piga de Pòrtic vaig publicar en Titola, vull dir, però ara feia molts anys que no n'escrivia i que no en publicava. I el canvi de registre, el canvi de temàtica, això com ho porta un autor com tu? Bé, jo escric el que m'agrada, i el que m'agrada llegir també. A mi és des de menudet que m'ha agradat llegir la pàgina de successos del diari, des de menudet. Jo primer mirava els resultats, el que contaven els esports del València, i immediatament, però acabat d'aprendre a llegir, ja llegia la pàgina de successos. Digues-li morbositat, no és ben bé morbositat, però és que la novel·la policíaca, diguem que és la novel·la perfecta, perquè entra tot. La novel·la eròtica és més difícil, perquè què vas a contar que el personal no sàpia? Tu una novel·la policíaca fiques en el primer capítol que apareix una xica morta i ja està. Ja tots volen saber, a veure, aquesta xica morta, qui la mata. En una eròtica has de muntar, has de fer un argument perquè no és... De fet, en els altres tipus de novel·les que he fet sempre apareix algun capítol eròtic, però no com en esta, que ja feia anys que no n'escrivia, en què l'erotisme, diguem que és l'eix central de la novel·la. El desig insatisfet, al principi, i després hi ha altres coses. Doncs convidem als lectors a descobrir esta nova entrega d'un Manel Joan Yariñó en la seva salsa. La seva salsa eròtica, festiva i un poc embotxida, no? Sí, bé, jo pretenc que el lector ho passe bé, que siga feliç, que es conmoga, que aprenga, perquè hi ha algunes posturetes que són inventades, que reflexione i que intente veure el tema de la parella d'una altra manera, no que no s'ofusque en una manera determinada. No es podran queixar els lectors, que a banda de diversió també poden aprendre. Aprenentatge. Joan Yariñó, a l'estiu el sexe somriu, del Petit Editor, moltes gràcies per haver tornat a vosaltres. Bona vesprada. Mirar aquella...